Tenim a Jaume Alonso Covillas al plató del Mestres 24, que li anem a traslladar algunes de les preguntes que ens han vingut al cap des que hem vist aquest matí com es pronunciava. Què tal, Jaume, com estem? Tal, com estem? Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit al Mestres 24. Vem que vas ben reforçat. Això és el recurs, no?, que vau presentar. Això és el recurs, sí. Recurs de... contra la... de reforma contra l'autodeprocessament. De Carles Puigdemont, de Lluís Puig... i Clara Ponsatí. Del conseller Puig i de Clara Ponsatí. Anem a pams. Comencem per això d'Alemanya, perquè no sé com ho hem d'entendre. Si la Fiscalia va més enllà del que havíem de suposar, la Fiscalia de Schleswig-Holstein, a l'admetre a tràmit la petició d'extradició, o si fa seus també els arguments del jutge Llarena? No, és la decisió d'avui era una resolució esperada. Hauria estat molt excepcional que la Fiscalia refusés inicialment ja la petició de l'euroordre que li cursa l'estat espanyol. La regulació de l'euroordre, quan un estat li demana a un altre l'entrega d'algú que té detingut, la Fiscalia de l'estat requerit es converteix, per entendre'ns, en l'advocat de l'estat requirent. Per tant, en aquests moments, la postura lògica, i és la que esperàvem, era que la Fiscalia ho admetés a tràmit. Hauria estat molt excepcional que la Fiscalia ni tan sols ho admetés. És el mateix que va passar a Bèlgica? Sí, sí, és el mateix que va passar a Bèlgica. No coneixem encara la resolució de la Fiscalia, només una nota de premsa que ha fet, però la nota de premsa és molt escèptica. La nota de premsa diu que en aquests moments liminars no hi ha motius per refusar-ho i que, per tant, la conseqüència lògica és admetre-ho a tràmit. Aquesta és la primera part. I la segona part, que demani mantenir la situació de detenció o de presó, és també lògica, perquè el president Puigdemont no té un domicili conegut a Alemanya. Per tant, les mateixes circumstàncies que valorava la jutgessa d'instància de New Munster són les que la Fiscalia segueix tenint en compte. Cosa que no implica que això pugui ser modificat en uns quants dies. Vol dir que Carles Puigdemont està buscant habitatge? Tenim ofertes de diputats alemanys, inclús, que s'ofereixen a prestar casa seva i fer-lo d'acollidor, però haurem d'estar a veure què és el que resolarà el tribunal per veure si és possible atenuar les mesures cautelars. Escoltem què deien una portaveu del tribunal, perquè justament aquí ara també hi ha un debat... De la Fiscalia. Sí, no, tenim també del tribunal, perquè la Fiscalia diu que, en fi, que ho passa al tribunal, però el tribunal diu que potser no serà qüestió de mesos, sinó qüestió de dies. Escoltem-la. Es geht jetzt im Augenblick erstmal nur die Frage eines Auslieferungshaftbefehls. Es geht noch nicht die Frage der Rechtmäßigkeit der Auslieferung. Und insofern rechne ich damit, dass eine Entscheidung jetzt nicht in Monaten ergehen wird. No trigarà mesos i no ha d'entrar en el fons de la qüestió. És així? El tribunal ha d'entrar a valorar... A veure, el tribunal ha d'examinar l'ordre que li envia, en aquest cas, l'estat espanyol, i mira si els fets, tal com venen descrits, serien constitutius de delicte conforme al seu codi penal. És igual que el delicte aquí es digui rebel·lió, allà es digui el de traïció, això no és un problema d'etiquetes. Si els fets, tal com venen descrits, serien constitutius de delicte o no. Tampoc entra el tribunal a analitzar si els fets que es descriuen són fets certs o no, perquè això, la dinàmica general, és que això li compet esbrinar-ho al tribunal requirent. Però el tribunal requerit no només es limita a fer aquesta subsumpció de fets, aquesta doble incriminació, sinó també a constatar si hi ha prou garanties que hi haurà un judici just. Per tant, tot el mateix esquema, ja som veterans avui, que vam viure a Bèlgica, serà exactament el mateix que viurem a Alemanya. O sigui que compteu que pugui passar el mateix que va passar a Bèlgica. Sí, sí, sí. Que el fiscal diu, aquí teniu la... Ara el fiscal s'ha pronunciat, el fiscal, el tribunal, es pronuncien només a la vista de l'euroordre cursada pel Tribunal Suprem espanyol. Ara hauran de donar tràmit a la defensa perquè fem les nostres al·legacions, ja hi estem treballant, i quan la defensa hagin pogut fer les al·legacions, doncs el tribunal s'haurà de pronunciar, segurament prèvia celebració d'una vista pública, etc. Però la Fiscalia no vol dir que agafi els arguments del jutge Pablo Llarena, agafi els arguments de la Guàrdia Civil? La Fiscalia, de moment, el que ha fet en aquests moments és dir, ho tiro endavant, i per tant demano al tribunal
que això es doni a tràmit. Demana l'extradició o demana... Demana que s'admeti a tràmit l'ordre espanyola per practicar-se l'extradició. I ara s'ha de fer un judici contradictori. Aquest judici contradictori donarà lloc a que puguem fer unes al·legacions, suposo que també unes al·legacions per part de la Fiscalia, i llavors el mateix que vam viure a Bèlgica, tindrem una vista en allà perquè el tribunal acabi decidint. Perquè Carles Puigdemont quedés en llibertat, diríem, no sota custòdia policial a la presó, hauria això, tenir un domicili... Són dues coses diferents. Una cosa és la tramitació de l'euroordre. Ara que s'engega, la Fiscalia demana que es mantinguin les mesures cautelars que ja va acordar la jutgessa d'instància de Neumünster, però durant la tramitació haurà de ser el tribunal el que decreta si durant la tramitació de l'euroordre, que pot durar setmanes o mesos, doncs el president ha de mantenir-se en aquesta mateixa situació a la presó de Neumünster o se li permet un règim de llibertat vigilada. De fet, ha transcendit un àudio, una veu, tenim un fragment de només 11 segons d'una entrevista que mantenia amb aquests dos diputats de Die Linke aquest cap de setmana i que hem conegut avui, on justament Carles Puigdemont referma la seva voluntat de no fugir, és a dir, que si la justícia alemanya decideix posar-lo en llibertat i que es quedi a Alemanya, ell no fugirà. Escoltem-ho. Because if the German justice say, okay, you can go out from the prison, but you must remain, I will remain, of course, I will not escape. No s'escaparà, no fugirà, diu Carles Puigdemont, tot i que la Fiscalia el segueix mantenint a presó només pel fet que no tingui domicili o també perquè... La Fiscalia avui ha adoptat una decisió de tràmit. La decisió de tràmit, que, com deia, era l'esperada, de tirar això endavant. I, per tant, la lògica és que demani el manteniment de les mesures que es van acordar davant del Tribunal de Neumünster. El fiscal general, de tota manera, repassa les acusacions de la justícia espanyola que recauen sobre Carles Puigdemont, no? Els preparatius, la convocatòria del referèndum de l'1 d'octubre, entren en això? Ara, de moment, el que fa és admetre a tràmit, insisteixo, i llavors ens han de donar trasllat a nosaltres perquè puguem fer al·legacions. Ara només tenen l'euroordre redactada pel Tribunal Suprem espanyol. No tenen cap versió de la defensa. Quan tinguin la versió de la defensa, s'ha de procedir a fer un judici contradictori. Ja, què diu l'un, què diu l'altre i què s'acaba... Judici contradictori que anirà tant sobre el tema de la doble incriminació com el tema de les garanties processals. Mentrestant, però, hem vist avui que la mesa del Parlament de Catalunya ha decidit acceptar el vot delegat de Carles Puigdemont, tot i que els grups de l'oposició diuen que la seva situació no és comparable amb la d'Oriol Junqueras. Xavier García Albiol, per exemple, diu que és un pròfug de la justícia, Inés Arrimadas, que és un privilegi que no hauria de tenir. A veure, som europeus o no som europeus? Si som europeus i el president Puigdemont està a disposició de la justícia alemanya per ordres de la justícia espanyola, estem en la mateixa situació que una persona que estigui a disposició de la justícia espanyola. Si els que estan presos a Estremera o a Soto del Real se'ls permet delegar el vot, exactament el mateix ha de valdre pel president Puigdemont. Escolti, dèiem que vostè porta avui aquest document, que és el recurs que van presentar, a partir del moment que se'ls accepta com a part. Perquè fins ara no... No en deixaven. El jutge no el deixava. En el cas de Carles Puigdemont, del senyor Puig i de la senyora Ponsatí. I aquí, de fet, vostè acaba dient que aquests delictes no existien. Jo aquí faig diverses coses. La primera cosa, qüestiono la competència del Tribunal Suprem. Al seu moment, la competència del Tribunal Suprem s'afirmava pel fet de dir que hi havia fets que havien ocorregut fora de Catalunya. L'auto de processament no recull ni un sol fet que s'hagi produït fora de Catalunya. Per tant, nego la competència del Tribunal Suprem. El jutge natural, el jutge ordinari predeterminat per la llei és el Tribunal Suprem de Justícia de Catalunya. Primera cosa. Segona, denuncio la indefensió que s'ha produït. Primer, perquè és contrari a tota la jurisprudència europea, tant del Tribunal d'Estrasburg com comunitària, com diverses directives comunitàries, el fet que es prohibeixi algú exercir el dret de defensa pel fet que el seu client no estigui posat a disposició. Però fixem-se que el magistrat admet la meva personació, la personació dels meus clients, el dia 27 d'octubre, dimarts passat,
amb l'argument que ara està un detingut a Alemanya i els altres dos a disposició de la justícia belga, però és que estem exactament amb les mateixes circumstàncies que quan em van expulsar. Uh-huh. Quan em van expulsar també estaven tots tres sotmesos a la jurisdicció belga. Per tant, no té cap sentit. Uh-huh. I seguidament faig una anàlisi de la tipicitat dels fets que s'imputen. Començo recordant... Si que convoca... el fiscal general Maza, fins i tot, no? Sí, perquè és qui s'interposa, és el moment, era el fiscal general quan s'interposa la querella. Començo recordant que convocar un referèndum il·legal no és delicte a Espanya, va ser destipificat el 2005. Segueixo recordant que declarar la independència d'un territori per si sol no és delicte. Si la forma de fer-ho pot incardinar-se en un altre tipus penal, sí. I llavors entro amb els tres tipus penals que s'imputen. I de la rebel·lió, per això també això és tan extens, perquè faig repàs de tot el debat parlamentari, que es va debatre molt extensament, l'exigència del requisit de la violència. Uh-huh. Violència que no s'ha produït. A més, recordo, i incloc manifestacions del llavors fiscal general de l'Estat, sí, que fins al 26 d'octubre hi havia una querella per desobediència, prevaricació i malversació al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i que el fiscal venia anunciant, si declareu la independència el dia 27, us posaré una querella per rebel·lió. Això hi ha diverses declaracions que aquí estan recollides. Per tant, si el 26 no hi havia rebel·lió i la rebel·lió es produeix a partir del 27, vol dir que els fets constitutius de la rebel·lió es produeixen el 27. El Parlament. El dia 27 pot haver-hi moltes coses, però un aixecament violent dins del Parlament s'aixequen a aplaudir. No sé si alguns aplaudeixen amb violència, però això de cap de les maneres pot ser constitutiu d'un delicte de rebel·lió. De les 85 pàgines d'aquest informe, però, hi ha qui, com per exemple hem vist una lectura al diari El Mundo, sí, que poden veure... No, seria la del diari El Mundo. La pàgina 66. Això és la referència a la pàgina 66, on vostè parla de violència, però aquí, Puigdemont pide al Supremo imputar la violència a los manifestantes. Sí. I dèiem que si això potser fa referència a la pàgina 66, que és la que veiem abans en pantalla... Sí, sí, perquè quan he dit això dic, a veure, si és que se'm va colar, si em va agafar molt cansat altes hores de la nit i vaig escriure una cosa que no tocava... I llavors he posat el buscador i, efectivament... Vostès diuen que no hi ha violència... L'únic... No, no, dic que no hi ha... Dic dos coses aquí, diguem dos coses. La primera, que no hi ha violència. La violència es tindria que haver produït el dia 27, perquè la querella es posa pel 27, fins al 26 no hi ha rebel·lió. Uh-huh. Si hi haguessin fets anteriors, primer, no serien constitutius de rebel·lió. I dic, si amb alguna manifestació anterior pot haver-hi algun acte que sigui reprovable, per descomptat, a càrrec d'algun manifestant que hagi produït algun tipus de dany, serà això constitutiu d'un delicte, potser, de desobediència a l'autoritat, de resistència, perdó, a l'autoritat, de desordres públics, però del que serà responsable les persones que, en el seu cas, l'hagin comès. Però aquí, és que, al final, el que acabo dient és... Diu, pues los manifestantes únicamente se limitaron a resistir de forma pasiva la actuación de los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, actuación que, la de los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, en algunos casos excedió claramente los límites del cumplimiento de sus deberes. Y això El Mundo ho atribueix com si jo ho estigués atribuint, o el president Puigdemont ho estigués atribuint als manifestants, i per tant diu d'aquí que Puigdemont demana que s'imputi o que se procedeixi contra els manifestants, de cap de les maneres... han fet una lectura absolutament esbiaixada. Escolti'm, la setmana passada vam veure que va ser vostè qui rebia amenaces. Em sembla que ara podem veure les imatges de la sortida de la comissaria de la Verneda, sí, després que hi declarés l'historiador Josep Lluís Alai, i fins i tot ho podem sentir. No sé si ho sentim o no. En tot cas, aquí vostè bé, està sortint no, de la Verneda. Aquí no, és el moment que, sortint d'aquí, això és just davant de la comissaria, i el moment que, sortint d'aquí, vaig al carrer perpendicular on tenia aparcada la moto. Sí, ja ho veurem. Llavors és quan sí, alguns ciutadans se li adrecen... Sí. Amenacen, vaja. Sí, os tendrían que fusilar a todos. Suerte tenéis de vivir en España, porque en otro país os habrían fusilado. Uh-huh. Que en aquests d'aquí, que sí, os tendrían que... I fusilar a tots, no? Uh-huh. Vostè ha dit que això, clar, tampoc no ho deixarà passar.
No, no, d'això no, no, no he dit res, no? Ah. Prou feina tinc defensant els meus clients com per defensar-me a mi mateix. Eh? Això són amenaces que rep vostè per sí, la seva feina. Sí, avui el Col·legi d'Advocats a la reunió de la Junta de Govern han decidit donar-me empara, que no sé exactament en què consisteix, però, en fi, estic molt content però que s'hagi fet. Sí, són actes reprovables, però vull dir, seguim endavant. Malauradament, l'ambient ha estat tan crispat que... amb freqüència doncs, rebo amenaces per les xarxes, ja no li vull explicar ni el que rebo, però bé, seguim fent la feina. Em sembla que és trist que no es respecti la feina de l'advocat, com s'ha de respectar, també ho he dit, i ho repeteixo sense cap mena de reserva la feina del jutge. Discrepo absolutament de tot el que fa el senyor Llarena, però em sembla molt malament que se l'empaiti a casa seva amb ell, la seva dona, els que també es conec personalment. I de la mateixa manera doncs, demano aquest respecte, no només per mi, sinó per tots els advocats que fem la feina que ens pertoca. Ara ho podem sentir, perquè ens teníem algun problema d'àudio, ara sí que ho podem sentir. En otros países estarían fusilados todos. Seguro. Estarían fusilados. Sí, y en otras épocas también. Terrorista. Venga. En otra época estaría fusilado. No, digo, suerte tenéis de vivir en España porque en otros sitios habrían fusilado. Digo, sí, en otra época quizás también. Llavors el Francesc Dalmases, que és gran saco, s'ofereix a acompanyar-me, però un càmera deus que el Televista i un altre de TV3 diu no, ja t'acompanyem nosaltres, que ho filmarem. I aquí vaig amb una companya del meu despatx. En otro país sois unos golpistas y tenéis que estar todos en la cárcel. Todos. Bueno, aquest és el tros suau, diguem-ne. Aquest és el tros suau. Sí, sí. Molt bé. Tot això és l'ambient amb el qual vostès treballen? No, normalment no treballo amb aquest ambient. No. Això va ser el dia que van detenir els dos Mossos d'Esquadra i en Josep Alai. La sí, dels que acompanyaven Josep... a... Sí, vaig anar a assistir a la declaració d'en Josep Alai, detenció absolutament fora de lloc, se l'acusen d'un delicte d'encobriment que no hi ha per on agafar-ho, però com que avui en dia estem reinterpretant el Codi Penal, ara resulta que l'actuació dels CDRs ja no són desordres públics, sinó que ja són delicte de rebel·lió, doncs, en fi, doncs, tot avui en dia està desmadrat. De quina manera afecta una situació amb l'altra o no té res a veure el que puguin fer ara els CDRs amb la situació d'aquells que estan empresonats? I... No, té un nexe comú, que hi ha una causa general contra tot l'independentisme i és preocupant la regressió democràtica que està patint l'estat espanyol. Això no ha de tenir cap repercussió ni amb el que succeeix a Alemanya. Al revés, si en té alguna serà positiva, perquè estaran veient o els intentarem posar de manifest com s'estan interpretant aquí els preceptes del Codi Penal. Dir que és rebel·lió que algú talli una carretera, que si ho fan violència és reprovable per descomptat, però dir que això és un delicte de rebel·lió no hi ha per on agafar-ho. Uh-huh. Marcela Topor, la dona del president, podrà veure finalment sí. Carles Puigdemont? Sí, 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 sí. Sí, per descomptat. Pròximes hores? No sé si les pròximes hores o els pròxims dies, però sí, la dona del president el podrà visitar a la presó de Neumann. Encara no l'ha vist, em sembla, no? Encara no. Escolti... Encara no, perquè ens ha agafat la Setmana Santa pel mig. Allà tots... Això em va passar a mi el dimarts de la setmana passada, el dia que ja anava, ens tenia que arribar un permís de la Fiscalia als advocats per entrar. La Fiscalia tancava a les 3, des de les 8 del matí que anàvem enrere. Aquest permís no va arribar fins a les 14:38, el teníem que imprimir, vam arribar quasi... No, una vegada arribàvem ja podíem estar fins a 7:45 del vespre que tancaven. I, per tant, la gestió de tots aquests permisos amb aquests dies de festa ha estat complicada, però ara ja està tot solventat. Encara un parell de qüestions més i acabem, senyor Joan Alonso Cuevillas. El tema de la compra d'avions, de la mateixa manera que parlàvem de CDRs, potser hauríem de parlar de compra d'avions. No sé si tot influeix o no influeix res. Jo crec que no, jo crec que no, però crec que potser algú es pensa que sí. La justícia alemanya és absolutament independent i li asseguro que cap tribunal l'influirà si l'estat espanyol compra o deixa de comprar avions a l'estat alemany. És possible que des d'aquí s'hagi volgut fer aquesta... No sé si els avions són perquè pensen que ens han d'invair a Catalunya. No sé per quina és la finalitat de la compra d'aquests avions. Potser hi ha una operació diplomàtica enrere, no és descartable, però estic convençut que això no tindrà la més mínima influència
amb un tribunal absolutament independent a Alemanya, amb el que tinc gran confiança. I la investigació sobre com el van detenir i si tenia un geolocalitzador... Això també s'està investigant? S'està investigant, sí. Això ho estem... Jo vull recordar que a Alemanya hem contactat, tenim contractat a un dels que passa per ser dels millors especialistes a Alemanya en matèria d'extradició, que és el Wolfgang Schumberg, i que ho estem treballant tot. Lògicament, tampoc donarem tots els detalls de totes les coses que estem fent i totes les al·legacions que farem en allà. Són imatges també de l'interior de la presó de Neumünster. Sí. Aquí és on hi ha ara mateix Carles Puigdemont, si acaba tenint un domicili a Alemanya, potser n'acabarà sortint. La idea de que això es pogués traslladar a Bèlgica, això sí que no de cap de les maneres pot passar? No, això algú ha explicat que aquests dies tothom té... És molt complicat, Els que figura que en sabem una mica hem d'estar de la mà de gent que en sap allà, perquè nosaltres podem tenir el coneixement d'aquí, però és molt complicat. Allà, com deia, estem... treballant de la mà d'un dels millors especialistes, un exmagistrat del Tribunal Suprem alemany, i això no és viable. Cada estat europeu té la seva jurisdicció i si es demana la detenció a Alemanya, doncs és Alemanya el que ha de tramitar. Motiu de més perquè tenia clar que si deixessin en llibertat provisional el president Puigdemont, no marxaria cap a Bèlgica, perquè encara ens podríem trobar amb la circumstància de que Alemanya acabés refusant l'euroordre i Bèlgica concedint-la parcialment. És a dir, que tanta seguretat o inseguretat tenim en un lloc com en un altre. El calendari, perdoni, al final no sé com, no m'ha quedat clar si... El calendari normalment són 2 o 3 mesos el que triga la tramitació d'un euroordre en circumstàncies normals, però aquest cas és excepcional. És excepcional per la notorietat que té tota Europa, tot el món està pendent del tema, i és també excepcional perquè hi ha una sèrie de drets fonamentals compromesos. El fet que hi hagin aquests drets fonamentals compromesos pot dificultar la tramitació del cas. És a dir, no és un cas tan senzill com si fos un tràfic de drogues o un assassinat, un robatori, o llavors la cosa és molt més senzilla. Aquí hi ha molts més elements en joc i això pot distorsionar el que és una tramitació normal d'un euroordre. Pot ser que la faci més curta. Doncs, o més llarga. O més llarga. Sí. La distorsió, si generalment són 2 o 3 mesos, pot ser si... Que la distorsioni i que la faci més... Sí, però vull dir que hi ha altres elements que estem contemplant, que encara és prematur perquè els anunciï, que pot ser que tinguem alguna sorpresa, també. Home, no em deixi així. Sí, perquè si dic que no puc desvetllar coses... Doncs encara... Estem treballant molt bé. Jo potser sóc un pobre advocat de poble, però allà estem de la mà d'un dels millors especialistes, Alemanya i Europa, en aquesta matèria, i per tant doncs, ho farem bé. Ja sap que no és vostè un pobre advocat de poble. No, però alguns dies doncs, aquí doncs, estic rebent crítiques també d'algun... Però també rep elogis. Sí, rebo de tot per totes bandes. Però és a dir que alguns qüestionen la feina que estem fent, jo crec que ho estem fent molt bé, i en tot cas vull dir que algú pot dubtar de mi, segur. Critiquen que vinc massa aquí. Sí, em critiquen que vinc massa aquí, però jo crec que és bo també que donem aquestes explicacions, que fem aquesta feina de poder explicar un debat. A part que estem fent tots un màster en dret, crec que és positiu que puguem explicar a tots els ciutadans catalans les coses tan complicades que estan produint. També hem vist que hi ha altres companys seus que fan elogi justament d'aquest document, de recurs, que diu que gairebé és impossible que sense no hi hagi ni una coma equivocada a l'hora de presentar el recurs. Moltes hores de feina hi ha aquí. Doncs moltes gràcies, Jaume. Gràcies. A vosaltres. Bona nit. Gràcies per les seves explicacions. Lògicament...